Aplausos massius de la ciutat. Ara la Tarasca. I comencem a veure els balls del bestiari, el bestiari històric que forma part d'aquest seguici, i començarem amb una peça, una figura que és foguera, la Tarasca. La seva incerta presència històrica a la ciutat de Barcelona és ambigua, com ho és la mateixa figura de la bèstia. La cucafera amb cos de tortuga i cap de felí humanitzat i amb geni canviant